Bon dia, com aneu? Doncs pues mira, jo una miqueta constipada. Tant de canvi, tant de fred i tanta cosa, pues al final m'ha constipat. Però bueno, trobo que n'hi ha passa, o sigui que és el normal. Com sabeu, este mes estem parlant de lo que és la mediació familiar, perquè més que res venen les festes de Nadal, que estan allà al voltant, com tenim festa i són reunions familiars i tot això, pues, trobo que és important donar-vos algunes pinzellades del que podem fer o el que es fa a mediació o inclús alguns truquets perquè tingueu xocotetes cosetes per poder passar unes bones festes. Aleshores, què és realment una mediació familiar? La mediació familiar és un procés confidencial, com totes les mediacions, en el que una tercera persona, en este cas la mediadora o el mediador, vos ajuda a ordenar les emocions, aclarir necessitats i buscar acords que siguin convenients per a tots. Una frase que es repeteix moltes sovint és: la mediació no és per evitar conflictes, els conflictes es fan i estan ahí, sinó que ens ajuden a gestionar-ho a tractar-los, gestionar-los d'una forma més sana i millor per a que això no s'enquiste. La mediació familiar és especialment útil a casa, val? Dins de lo que és una mediació familiar n'hi ha coses que són les més típiques. Per exemple, en una separació o un divorci en el que una parella ja ha arribat a un punt en què no pot conviure i la gent pensa que només es tracta de repartir el temps, els diners, la casa. Jo soc llicenciat en dret, quan vaig entrar a la facultat, entonces, no sé si encara es fa, però en aquells temps s'estudiava el que era dret canònic, eclesiàstic i de l'Estat. I el primer dia t'assentaves allí i el dient el contracte matrimonial, causes de nulitat i formes d'anul·lar-lo. I tu, que eres ahí una joveneta que t'havien parlat de l'amor per a tota la vida i tot això, dius, què? Pues bueno, la gent s'ho planteja com un contracte, però realment no és només un contracte. Perquè tu tenies un projecte de vida en el que volies fer alguna cosa amb una persona, compartir la teua vida, i això ja no pot ser. I això n'hi ha que canviar-ho. I això causa dolor, això fa por perquè no sabem per on tenim que anar. Aleshores, la mediació ens ajuda a veure les coses des d'un altre punt de vista i trobar una solució a tota aquesta part emocional que en un juzgat no es veurà. El primer que fem és intentar baixar el que es diu el volum emocional, és a dir, les emocions són molt fortes, perquè, clar, la casa és com el lloc on tu el sentissis més segur i això està caent-se a trossos. Com vos dia, n'hi ha molta por i molt de dolor i el que necessitem és estar tranquils per a tancar bé una etapa. Jo a voltes a la gent li dic, mira, heu viscut una etapa com a parella, ¿vale? Heu sigut pares i ara el que teniu que fer és tancar l'etapa de ser parella i potenciar l'etapa de ser pares. Això per a la gent que té fills i filles, no? Després n'hi ha un altre procés de mediació i ja vos dic que això és ajudar a que tot aquest tancament d'una etapa i l'escomençament d'una altra es faci des de la calma i la tranquil·litat. I nosaltres vos ajudem a això. Per un altre costat també està el conflicte entre els pares i els fills adolescents, perquè com vos parlava l'altre dia en el webinar del dia 2, és com si, no sé, no parlàrem el mateix idioma, però això no és nou, això ha passat sempre. Jo amb els meus pares em passava, que deia, este abuelo de què estarà parlant-me, i ara a voltes penso, dic, ai, mon pare quina raó tenia, o mon pare si visquera ara i veiera aquestes coses, no? Entonces, a mediació, el que fem és que ajudem a crear un espai entre pares i fills, val? Perquè pugui haver un diàleg, perquè el pare no entenc el que dic, no m'escolta, i el fill moltes voltes diu, o les filles, és que no em fan cas, és que el que jo dic és com si no valguera res, és que tot és ordeno i mando, i això no deu ser així. I a mediació el que fem és crear un espai on pares i fills puguen parlar. També un dels típics conflictes familiars és quan hi ha que fer-se càrrec de la gent que s'ha fet major, dels abuelos, dels iaios.
Clar, ells tenien la seva vida, sempre han estat ahí, però arriba un punt que físicament ja no van tan bé, les coses costen, es fan majors, a voltes inclús tenen problemes de memòria i coses així. No? Si tenen un fill, jo que he sigut filla única, no n'hi ha problema. T'ho carregues tot tu, ho fas tu, amb els pares i ja està. Però, i si són més germans? Germans i germanes, i a més estan casats i ja està la cunyà, el cunyat, el no sé qui, clar, ahí és on ve el conflicte, perquè n'hi ha gent que vol que siga tot equitatiu, tant en diners com per cuidar els pares si farà falta, com el temps que tens que dedicar-li, i n'hi ha voltes que això no és possible, perquè, per exemple, un germà que té els fills a la universitat i té més, no sé, no té tanta dependència com una germana que té xiques menuts que tenen 4 o 5 anys. Clar, el temps no pot ser el mateix. A mi em fa un munt de llàstima quan veig que els abuelos anen de casa en casa, que sí que està molt bé, però els desubiquem una miqueta, no? Aleshores, a mediació, també tornem a crear un espai, primer per a sentir els abuelos que és el que volen, no? Que és el que els agradaria. Perquè normalment jo, quan he parlat amb gent gran, sempre m'ha dit jo si Instagram a casa, perquè clar, ma casa me la controle, el veïnat, si on està tot. Jo conec des de gent que ha anat només a dormir i es tornaven per setmanes i una setmana no dorms a casa i dorms als teus pares, a gent que pues, el que ha pogut ha posat una miqueta més, el que no ha posat una miqueta menys i han buscat algú que cuidarà de la gent gran. Però la gent gran, igual que els xiquets menuts i les xiquetes, el que volen és carinyo, amor, que els escolten, que sí, que són cabuts, com els xiquets, que voltes als pares dius, és que no s'entera, doncs pues mira, han viscut el que hem viscut, igual que nosaltres, com ens fem grans, que esperem que tots arribem, viurem coses que no ens ajudaran. La mediació, diem que el que fem en la mediació és ordenar allò que la convivència desordena, perquè sempre quan hi ha convivència n'hi ha friccions. Qui vos diga que no, pues mira, jo ho sé molt però no m'ho acabo de creure. Entonces, què fem en una mediació familiar? Lo primer és crear un espai segur, és a dir, sempre vos hem dit que és tot superconfidencial, no és de la mediació i el que també és fonamental és el respecte a tota la gent que estiga sentada a la taula, val? Això és bàsic. Per això vos fem firmar els papers de confidencialitat i de més. Ja vos vam explicar l'altre dia també en el webinar el que era l'escolta activa i com fer-la. Nosaltres vos ajudem a fer aquesta escolta activa, la fem nosaltres, vos sentiu tots escoltats. Jo no sé si ho he dit alguna volta, però ja m'enduc un rellotget d'aixòs d'arena per a dir, mira, teniu tots 3 minuts per contar el que vosaltres penseu. I poses el rellotge i quan s'acaba, s'ha acabat, perquè si no a voltes una es comença i vol dir, i clar, si tens un temps controlat, això també t'ajuda a tindre clar que tens que fer un resum, no pots anar a pegar voltes i voltes i voltes perquè això el que fa és que es faça tot molt més gran, no? I entonces, aleshores el que fem és escoltar amb paciència, no buscant els errors o la culpa, sinó quines són les verdaderes necessitats, no? De vegades la mediació és pot ser la primera volta en què algú de la família diga és que això em fa mal i la gent al resto no s'havia enterat, no? El que també fem és identificar temes i veure quines són les prioritats. Moltes voltes la gent entra, està tot barrejat i diu no, és que tenim mogolló de problemes. Ja es comencen a dir-te i no sé què, però després el dones compte que realment els problemes són 3 o 4, però això portes problemes que venen de darrere i els claves ara. Problemes en famílies polítiques que també es claven dins de lo que és la relació familiar. Temes com els estudis dels fills, no sé, coses domèstiques, no sé, una muntona. I entonces, allà al lloc de la mediació, el que fem és dir, vale, pues anem a veure i ho col·loquem com en compartiments, no? Per a tractar-los de forma individualitzada. El que fem és buscar distintes opcions i sobretot acords, perquè sempre hi ha un punt d'acord. Això es deixarà per escrit i ho fem perquè així donem seguretat als acords i no donem peu a que n'hi hagi malsentesos.
quan la gent entra en mediació familiar, en realitat no estan entrant persones, estan entrant històries. Cada persona té la seva història, cada persona té el seu punt de vista, com dic jo sempre, cada persona té la seva veritat i la veritat de cada persona és vàlida. El que tenim que fer és encontrar el lloc en comú per a veure on coincideix tot el món i a partir d'ahir es començarà a fer feina, no? A treballar. Coses així que la gent pensa que són de mediació i no són. O sigui, mediació és per a reprendre algú perquè s'ha portat mal. Doncs no, mira, mediació és quan hi ha un conflicte i la gent el que vol és que s'arregli. La gent parla de cedir. Mireu, en mediació jo sempre dic, jo l'altre dia vaig estar en una mediació que no vaig ir a bon terme perquè la mediadora, que la vull molt i és una companya, va dir, no, en mediació todo el mundo tiene que ceder. No, en mediació no es cedeix. En mediació el que fem és veure quines són les necessitats i veure com podem fer les necessitats de tot el món compatibles. És el que sempre vos ha dit de la taronja, no? Que ja vos han contat un munt de voltes, almenys 2 o 3. Tu tens una taronja i jo vull una taronja. Aleshores, què fem? Discutim, jo vull la taronja, no? Que em fa falta a mi la taronja va amunt, la taronja va avall, i al final el que passa és que tu vols el suc per fer, o sigui, el que és la pulpa per fer un suc i jo vull la pell per fer un biscuit. Què passa? Que la taronja és bona pels dos, però com no parlem, no veiem quina és de veritat la necessitat, aleshores no podem arribar a un acord. Val? Això és superimportant, no se diu, és parlar i entendre l'altra persona i veure de quina forma podem arribar a un acord que siga bo per a tots. Val? I és una qüestió, no és de cessió, és d'acceptació, que no és el mateix cedir que acceptar. I no és el mateix resignar-se que acceptar, perquè el que fem és intentar que tot el món s'entenga. Val? N'hi ha voltes que diu, no, és que ja és massa tard. Mireu, mai és massa tard per a parlar. Parlar sempre és molt important perquè desgraciadament, ningú tenim la boleta de cristal per a saber el que pensa l'altre i sobretot el que sent, no? Perquè algunes voltes passa que la gent et diu alguna cosa i dius, no em quadra. Si n'hi ha alguna més que està allà amagat i que no és, no? I en aquest moment es comences a preguntar, es comences amb molta paciència, pots fer, com vos han dit sempre, els cacus, que són reunions individuals, i vas poquet a poquet, donant-li confiança a la persona per a que aquesta persona conte el que li passa realment, no? En mediació familiar no n'hi ha cap de promesa de que vos assentareu i que això en un plis-plas estarà resolt, o que tot tindrà solució. Però sí hi ha una ferramenta on hi ha un fet que és molt poderós i és que tot serà molt més clar perquè s'aclariran les coses, tot serà molt més humà perquè sempre l'important és la persona i el que aquesta persona sent, i tot serà molt més dialogat perquè el dialogar i l'intentar atendre uns a uns altres és de la forma en què o de la manera en què les coses, les situacions complicades poden solventar-se. I no res, només dir-vos que quan en una família decidiu anar a mediació i es començar a parlar, però també a escoltar-vos uns als altres, ja estem fent un pas molt important. Doncs no res, vos deixo així i dir-vos que estem preparant un especial, el pròxim webinar de 15 dies serà un especial per a Nadal, val? I no res, només recordar-vos que estimar també és saber dialogar. Doncs no res, que vagi molt bé. Vinga, bona setmana.